petons de menta per als ulls, petons de taronja per als llavis assedegats, petons rodons pel pit mascle que m'acull. Vull petons per donar-te'ls a tu, suaument. Ompliré de llum les llunes dels teus mugrons. La lluna del teu pubis eclipsaré. Tu m'ho estàs demanant, nena dolça. Obre't de cames i sigues quart creixent i plena després. Amb marmelada? No. Mel, ni parlar-ne. Uix, quin fàstic, la xocolata. Nata? Psa. Va, home, deixa-t'ho fer amb bitxa suave en fresqueta. Porros amb nap? Bo. Vegetariana.